El Maresme Fort. Enllaç amb Prat. Pròxima estació. Selva de Mar. Enllaç amb Prat. Pròxima estació. Pròxima estació. Pròxima estació. Cugatera. Pròxima estació. Ciutadella Vila Olímpica. Enllaç amb Prat. Barcelona. Enllaç amb Rodalies Prespa. Pròxima estació. Jaume I. Pròxima estació. Enllaç amb Figueres. Pròxima estació. Passeig de Gra. Enllaç amb línia 2. Línia 3. Amb Rodalies Prespa. I altres línies de Renfe. Pròxima estació. Girona. Pròxima estació. Verdaguer. Enllaç amb línia 5. Pròxima estació. Joaquim. Pròxima estació. Alfons X. Pròxima estació. Girandó. Pròxima estació. Maragall. Enllaç amb línia 5. Pròxima estació. Llucmajor. Pròxima estació. Pròxima estació. Trinitat Vella. Enllaç amb línia 3. Línia 11. Mirando línia. La línia L4 del metro de Barcelona és una línia que té el seu tram més antic entre Urquinaona i Jaume I, quan formava part d'un dels ramals del Gran Metro, inaugurats l'any 1926. Fins la dècada dels 70, la línia no es va independitzar amb la construcció del tram entre Passeig de Gràcia i Guinardó per una banda i entre Correus i Selva de Mar per una altra. Ja als anys 80 es va inaugurar la secció entre Selva de Mar i la Pau i entre Guinardó i Via Júlia abans duia el nom de Roquetes. L'any 1999 es va posar en servei la prolongació de Via Júlia fins a Trinitat Nova. Fins l'any 2002 la línia L4 seguia de la Pau fins a P. Ventura, tram que actualment pertany a la línia L2.